En el vinoconsell d'avui parlarem sobre l'acidesa, que sovint és interpretada com una cosa dolenta, i és precisament tot el contrari. L'acidesa, en termes generals, és un dels 4, entre parèntesis, 5 sabors que podem percebre per la boca. La resta de percepcions les percebem, valgui la redundància, pel nas. Quins són els 4-5 sabors? Serà el dolç, l'amarg, el salat i l'àcid. I el parèntesis vindria a ser l'umami. És un sabor relativament nou, descobert, i que podem trobar amb la majoria del marisc i de xampinyons, per exemple, doncs són molt comuns. Són uns potenciadors del sabor, el famós glutamato. Però bueno, tornem a centrar-nos en l'acidesa. Llavors, com diem, és un dels 5 sabors, d'acord? I per què diem que no és dolenta? Doncs bé, perquè l'acidesa en els vins blancs el que ens aportarà és vivacitat i frescor, i per contra, el que ens farà és reduir la sensació de grau alcohòlic i de dolçor. I amb els vins negres? Doncs bé, amb els vins negres, sobretot l'acidesa, ens marcarà la longevitat del vi. És important que en els vins negres tinguem equilibrat, per un cantó, l'amargor dels tanins acidesa versus el que seria el sucre i l'alcohol. Per què? Si no, què ens passarà? Doncs que a vins més àcids el que trobarem és que l'amargor o l'astringència, allò d'aquest vi raspa, serà major. I finalment, l'acidesa també és bona perquè ens ajuda a preservar el vi, és un antioxidant. Molt bé, fins aquí el vinoconsell d'avui, espero que us hagi servit i fins la propera.